anem a cuinar. I ja que avui anem de fricadelen, anem a fer una hamburguesa de vedella. Senzilla, però a la nostra manera, sempre intentant donar un puntet diferent. Aquí tenim carn de vedella, capolada, de carnisser, res d'aquestes que venen productes varis. Aquí la tenim. I nosaltres li donarem aquest punt diferencial. Sempre les hamburgueses se fan de carn capolada. Nosaltres aquí tenim un entrecot. El que faré serà agafar la seva part més greixosa i deixar que se fongui una mica a la pella. D'aquesta manera tindrem una mica la seva com a essència. Hi posarem una goteta d'oli i la deixarem que vagi fregint a poc, mentre aquesta part més neta la tallarem a bocins petits i tindrem una hamburguesa que tindrà bocinets de carn per de dins. Això és una hamburguesa pues, que són carnissers, carnissers. Té amb llenquetes petites i després a quadrets. Més o manco, dues parts de carn capolada per una part d'entrecotet de vedella tallat, fora miques. I ara anem a trempar-lo, anem a donar-li gustet. Quan tenim bon producte, se trata de no molestar, així que posarem sal, de debò. A mi personalment, ja sabeu que en sa carn m'hi agrada moltíssim el moraduix. Bé, el moraduix m'agrada en tot. Així que una mica de moraduix, una mica de julivert, que sempre m'apareix que és un refrescant, que és un ingredient brutal. Mesclam un poc i ja ho tenim. Ja ho tenim, no. Me falta una miqueta de greix. Aquest greix, que és aquest oli que hem perfumat, que hem estret tot el gust de l'entrecot, d'aquesta vedella. La fracció grassa ja sabem que és gustosa i mos ajudarà a donar-li textura i aquest puntet de greix tan interessant en aquesta elaboració. Aquí, i només volem la part greixosa. Mireu, quins raïssonets de vedella que mos han quedat. Hi poso una miqueta de sal i mos ho reservam aquí. I ara, mesclant bé l'hamburguesa, en so seu, sou amb aquesta miqueta d'oli i en so greixet que han tret de l'entrecot. Ja ho tenim a punt, eh? Ja tenim lo principal, la carn trempadeta. Mentre la carn reposa un poc, anem a preparar els guarniments. Aquí tenc una mica de col blanca que m'apareix ideal per l'hamburguesa. La farem fineta i la tremparem. Un poquet de sal, una mica de tat de cortí per donar gust, color i aroma. I ara, una quantitat generosa de vinagre, perquè la col l'absorbeix en gran facilitat, la neutralitza. Aquí el tenim i, com sempre, un rajolí curtet d'oli. Mesclant bé i deixam marinar un minut. Que faci feina, la col trempada d'hivern de tota la vida. I do, feta guarniment per la nostra hamburguesa de vedella amb entrecot. Alidó, nosaltres hi posarem formatges. Però en vez de posar-los amb una llenqueta, com se sol posar, en farem una salseta. Realment el que farem serà emulsionar-los amb una miqueta de llet. Aquí posam una mica de cheddar, ara cheddar blanc, una mica de gouda, podríem posar els qui mos agradi, eh? Sempre un formatge amb una certa personalitat i que lliguin bé amb una carn de vedella potent amb entrecot com aquesta. Anem cap a dins del fitxer. Festival de formatges, eh? I posarem també un bocinet de rulo de cabra, que va a gust, eh? Una miqueta de pradaló i una goteta de llet. I anem a emulsionar, a fer una salsa super senzilla de formatge. Salseta golafra fàcil, eh? Les hamburgueses tenen això, són aquests menjars que tots mos venen de gust qualque dia, no? Aquesta de fer sa grollerada, i al cap i si la feim, la feim bé. Són de reacció sellosa. Avui sí que han dit, amb una ha de bastar. Anem al foc, cadascú que la faci el punt que li agradi. Anem a fer-hi una mica de guarniment. Un bocinet d'aquesta domàtica verda que m'apassiona. Àcida, és brutal, és brutal. I per la hamburguesa hi anirà beníssim, perquè tenim
la salsa de formatge, és cremosa, l'hamburguesa que ha un bon bocí de carn. I aquí tenim la domàtica, que la farem volta i volta, també. Alls tendres, deliciosos. A mi m'agrada la mossegada sencera, per tant, ho tenim tot per fer la nostra hamburguesa. Allò, volteta la domàtica. Aquestes domàtiques són un guarniment ideal, eh? Si no les coneixeu, domàtigueta verda. Allò! Ta-ta-ta-txan! Quin festival! Ai, tenra cap aquí. Domàtigueta també està a punt. I com que tenc un redol de torradora buida, feim hamburguesa completíssima avui. Ja ho tenim tot per muntar les nostres hamburgueses, que no els farem a qualsevol banda, eh? Una coqueta de patata. Aquestes coques que sempre mos menjam en coses dolces, i d'avui seran el nostre brioix, pa i salsa de formatge. Mireu això, eh? Quina textura que agafa quan reposa. Llepola, llepola. Salsa de formatges, gouda, cheddar, cabra. Ara, domatigueta verda. Per endins. Hamburguesa de ració, eh? Normal que aquelles coques de patata són tapeïdes i ho aguanten tot, eh? Per descomptat, repetim, salsa. Que quan s'acaba la salsa, s'acaba l'alegria. I aquí, la nostra golafrada particular. Mireu això, aquests raïssons d'entrecot que hem fet, cruixentets, són brutals. Festival que muntava aquí. Una miqueta de col en vinagrada. Aquesta col en vinagrada mos donarà un puntet cítric a el conjunt. Ara, el nostre ou, el puntet. Doble salsa. Tenim la salsa de formatge i la salsa d'aquest vermell d'ou. I a damunt, la tenra torrat. I amb aquestes hamburguesotes de vedella que mesclen la carn i el formatge, hi va perfecte aquest vi ecològic de Pla Llevant, un botí balusí de Camp Majoral, un vi ecològic amb un copatge de raïms negres fermentat 9 mesos que li dona un equilibri perfecte entre fruita i bota. Què vos pareix això? Ai, quina tasca que hi ha aquí! Mare santa! Ja ho veurem. Mireu quina salseta, Senyors! Salut, que no cansi! I aquí ho deixam. Llepols i contents. Cuinam amb vosaltres i per vosaltres. La setmana que ve, més. Bon profit i salut!